Gestió del Parc Natural. Si l'Albufera no haguera sigut declarada Parc Natural, possiblement ara tindríem davant dels nostres ulls una continuació de la ciutat en compte d'arbres i dunes. Al protegir esta zona es van fixar unes normes de joc per a garantir-ne la conservació. Però la gestió d'un parc natural suposa un gran repte. En una àrea protegida com l'Albufera, conviuen diferents interessos que és necessari compatibilitzar. D'una banda, la conservació dels valors naturals. De l'altra, el desenvolupament de les activitats econòmiques que sustenten les poblacions del parc natural. A l'Albufera, este repte es fa més complicat si és possible. La seva proximitat a la ciutat de València, la gran quantitat de visites que rep sobretot a l'estiu, i el gran nombre d'habitants i empreses que hi viuen dificulten la regulació dels seus usos. La normativa que regeix el Parc Natural de l'Albufera és el seu Pla Rector d'Usos i Gestió, o PRUC. S'hi apleguen els plans de zonificació de l'àrea protegida, les activitats i usos permesos a cada zona i, en general, les línies directrius que han de guiar la gestió del Parc Natural. La gestió del Parc Natural és responsabilitat del Govern Regional de la Comunitat Valenciana a través de l'Oficina Tècnica de Gestió del Parc Natural de l'Albufera. Des de la seva seu localitzada al Palmar, es tramiten permisos, s'organitza la vigilància ambiental i es coordina la Junta Rectora del Parc Natural, en la qual estan representats els 13 ajuntaments de l'entorn protegit i les institucions i associacions involucrades. Entre tots els ajuntaments de la Junta Rectora, el de la ciutat de València té un pes especial. No és el que més superfície aporta al Parc Natural, però els ecosistemes més valuosos, com l'Estany i la Devesa, es troben dins del seu terme municipal. A més, al tractar-se del tercer municipi d'Espanya, té la capacitat d'afrontar grans projectes de regeneració naturalística, com ara la recuperació de les dunes o la reducció de la contaminació lumínica.